Hola, buenos días. Buenos días. Me gustaría hacerme un tatuaje. Vale, tienes todos estos. O si quieres me puedes traer tú tu dibujo. Sí, eso quiero. Mira. Un tobogán, le falta un tobogán. Què vaig al Willy el pose. ¿Qué está pasando mal? Parles valencià? Jo que estic molt arrelat i sempre parle valencià. És eixir per la ciutat i em torne carabassa. Cada volta que entre en negoci urbanita m'ataca el prejudici de pensar que així ningú no el parla. Si vols et dic la veritat, no eres l'única a qui li passa. Que t'ha dut a tu a suposar que jo no t'entendria. Vull deixar de pensar que així la gent no parla valencià. Estem enganyats. Vull deixar-me portar i traure la meua llengua a passejar per esta ciutat. ¿Cómo tens després demà? Això sona tan bé. Sona tant